Vale, va, se puede. Pero ya una maleta. Dani, Me siento muy culpado, tío. No sé, indolente. Vale, pero usa una maleta. Joder. Dale. Ja falta poc, Dani, ara te'ls trobaràs. Dale, boca, dale, arranca la canzonilla, dale. Ole. Nah. Perquè ha hagut de Aquí morir para tan esto. aviat. Dani. Yo te No, hijo de puta. Bro, ¿dónde estás, tío? Que vendrá la niebla y te congelará, te va a congelar la Però el cola. drama està per aquí sota, No sé pujar, tío. Ya, he sentido un sonido raro, tío. Vale, JM, veus la roca aquesta que tens està sota aquesta roca gegant que tens sentada a la visió? Si fiques cap aquí a la Sí, dreta, veig el fantasma de l'Edu, la ombra, la veig per allí. La niebla està molt allà. Dani, ¿Tú también? Pero un puyo. has entrado por el cañón, Tito. Entra aquí al cañón y te tiro una corda. Vale. Van, veus que hi ha com un forat aquí que és roja llum? Ho Amb ubiques? pinchos, no? Sí, jo Veus estic el meu allí. pene blau? Sí. Sí, Si sí, pots sí. creure cap a l'altre banda, Dani. Exacte, oh! I arribes? Mm, Aquí no. Vale, JM, si pots ficar més a prop de mures que literalment estàs tirant la corda a l'aire. És que... Vale. Si no, me foto menjar i pujo, a veure si puc. No veig a Dani, No me veus? I aquí, és que no es ve cada ni jo tampoc. Estic just davall de la corda, estic. Lo que passa que hi ha molt vacío. Ah, ja el veig, està aquí baix. Vale. Ya está, me foto un trago ¿Dani? de lasaña o algo, no sé. De la sàcia. Trago. Dani, puja per un punt. Està aquí baix. Estic No te enfilant. la corda. Tens estamina o què, Dani? La acabo de Pasa, encontrar, tira la corda. estic aquí ja, crec. No, espera, tira Està per darrere, JM. Ja he aconseguit pujar quasi del Està tot. per... Però... Aire. No. Saco una bèstia. Està per darrere, està per darrere. No, Ja joder, està, està per l'altre costat. que era massa difícil arribar a la corda. Que desagradable, Dani, que Que desagradable. grande. Però ho he intentat. Dani! Dale! Ja. Pero aquí, dale, segueix per aquí, segueix-me. No, pero por no cal, home. Mi héroe, Pierre Álvarez. Tito, por fin. Pierre Álvarez. I el tercer és la barra baixa. No, suposo que Steam sempre estava així, tio. Vale. Y cubrí la tengo mochila, qué locura. M'encanta. Literalment, mecànica que li vam ensenyar el primer dia que va començar a jugar. Pero eso no se La de ve, canons que ¿eh? m'heu mogut a mi, cabrons. Que aquí mor l'Edu i no el Dani, Nah, que és... diu coses, no? Bueno, perquè el Dani juga a 6, jo no, jo soc un temedari. A la vida real, el dos i el... Que utilitzis en quin moment l'excusa és per tots els Maxi? jocs que juguem és terrible, Literalment, No, perquè- has cagat per un puesto que no se podia escalar i s'ha tancat les cames. Jo no veig qui lo feia per lamentable. allí, Mentira. He baixat per un lloc que no es podia baixar. No, tu no, el Dani. Ah, Sí, no podía pasar y he fet camí. Caminante no hay camino, hace camino al andar. Ja, què t'imagines? Avui te toca espectacle, castiga. No, que va. Hem de fer de la comunitat. Oh, ja veig la fum, ja veig la fum. Ándate. M'estàs passant l'història que tenim al objecte. Ara. oh, bro. Dani, A sobre me da tanya caída, bro. Dani! Edu, mira això. Mira la mochila. Però que tingui una puta caracola, què collons és, tio? Però fotem no et moguis, que tinc aquí uns altres vendors. El Dani, este mapa és l'únic que encara no ens hem Bro, passat.
les putes conxes no serveixen per a res. Ah, bueno, i el de Com per multa. explotar. O sigui, literalment el Dani portava més pes per a Te nosaltres. l'has agafat i se t'ha quedat al cul, tio, què collons? Sembla que Bro. ja vist. Bro, joder, mira la mochila de Dani. Ya, la verdad que me semblé de verdad. Porta 3 conchas y un frisbee, tío. 3 conchas y un frisbee. Para sello, ¿sabes? La cuina... Bueno, però per què vols cuinar si no Així t'ha me pensat? portes. Dona igual. Així sóc jo. Veus? Ahí estoy. Vale, Va, vale, va, Qué va, vale. mala. Qué locura. Edu. Bueno, ya suena nada, da igual. Decent igualment. Bro, la llet i la poma les puc cuinar? Sí. La llet? Sí, sí, pots cuinar tot. El Johnny i algo més és una altra cosa. Ya ves que sí, qué gran día. ¿Cómo está en la cámara? La cámara está... Ah, no, no está, vamos a ver. Algo así, ¿no? La cámara. Ocupamos. A ver, claro, no es tan importante esta parte, no puede ser. Algo así. Venga, para adelante. Fuimos de Alicante. Por un paseo. Ay, son venenos, son venenos. Una maletica allí. No está mal, la maletica. ¿Qué va a decir? ¿De fulla en fulla? Ah, no, imposible, allí no paso. No, en Raliana. En Hero Easy. Arriba, Bueno, guarda esta mochila, guarda esta mochila. La agapo, la agapo, la agapo. Os voy sentindo de fondo. ¡Epa! La maleta ya la tens, la blanca. Si tens la maleta blanca ya. La maletita. És molt important. Va, ja hem fet la broma. Hem fet la broma abans, no soc tan pro. Ja va deixar això així. Vaig treure... Aquí vaig, aquí vaig. Arribo! Qué locura. Acabo de ver saltar. Vale, vale. Pero... Edu, Edu, Edu. Se lo piensa. Super claro para la acción. Hostia, ¿y este? ¿Esos son chiris? Va, pues acabarán de traer ya las conchas, ¿eh? Aquí no me Soplo, ¿eh? Sí, sí. Qué madre, qué gameplay.
Ah, esto flipa, ¿no? Primeramente, ¿qué pasa? Vamos a investigar. ¡No, qué un Dios! ¿Pero corre o algo? En plan... Ah, no, voy a dar con esta araña. No creo. Dejé... Ferma, ¿eh? ¿Qué más Ferma? No sé, estic aquí... Ah, ya te ¡Epa! Vale, Pau y JM, tío, son más altos. Ya veo. Pero, ¿qué es millor? ¿Una pompevalla o una guindilla? Pompe, vaya, perquè aquell dia es fa picar i llavors el preu barra. No és clar. Entra Pau i JM. I para llamar a aquí dalt. Eso de aquí... Per cert, fas bé, Dani, o no? Sembla que sí. Vale. Moletón. ¡Globo! God, cabrón. ¡Qué vida deportiva! Así sí. ¡Oh! ¿Y la igual dejar? Sustito. Qué mal, loco. Dani, estàs curat? Perquè tinc vendes. No sento. Vai. Que tinc fucking vendes para tu, si vols. Vale. Ah, qué grande. 5,3 cuadritos de mal. Aquí, viene, Dani. ¡No! ¡Dani! ¡No! Viene. Tira, que tens el globo. Amb el globo no tens dany de caïda. No? Pues me he fet mal abans i no sé com encara. Mira que tu... Te curo. Que héroe, que héroe. Vale, ara hem de controlar la net pujar més cap amunt. O sigui, bàsicament per on està en el lloc és per aquí. Dígame, Dani, ¿Y qué? ¿ves wall? ¿Qué es lo bueno? No. Yo tengo que dar aquí, espera. A ver si un poco. Dani, t'ha fet tot el globo. Hostia, pues igual sí, ¿no? Ah, no, m'ha fet tot a mi. No, pero yo no el veig tampoc. Igual va amb temps, eh? Mm. Yo busco alternatives. Estic dret per això, no? Escudo. Dani, on és? Tinc escudo. Va, però... A la zona on m'ha petat dos vegades el veneno. Bueno, no pots pujar més. Estic intentant. Ah, mira, ja està, tac. Que hi ha a la maleta? ¿Qué collons? Oh! ¡Dios! Estaba horneando.
A ver. Un cop aquí, què? Sí, Dani, pots pujar per aquí, que pots saltar per aquí. Per aquí. Tens cap aquí. Fas el tom. I ja, pues l'aviam. I vens cap on soc jo. Me cago en la puta. ¿Por dónde sur? ¿Por dónde sur? A ver. Dani. Dani! No, va, estàs viu. ¿Por qué caes cuando me parles, tío? No, si és com veus la càmera. Que l'estàs movent. Ah, Has d'intentar pujar per aquí. Si puges això, ja pots pujar on estic jo. es que me ha caído pila de veneno, en plan. Me estoy esperando a que vaya. Vale, me'n vaig a explorar si això porta a algun lloc. Vale. Crazy, está crazy. Com pugem? Pot ser per aquí? Ja veig que sí. A provar. Doncs això. No hi ha res. I cap a on vaig? Me cago en la puta! Edu. No sé on està. Sí. No. No. Vale, tío. ¡Oh, una bengala! Ole. ¿No? Qué duro. Para a ver, pic, joc d'escalada. No puc escalar perquè tot té pinxos. Hòstia, tio. Ah, no, ets...
Nicolás y el regañera era saltando una liana a una... El Dani vol construir Fate o no? No, al contrario, yo estaba súper también. No he conseguido este y no he conseguido tan rentable. No, es que cuando lo sí, pero... No, que va, entonces hem vingut a fer una marxa atrás històrica. Ara és una buscar algo, podria ser, no? JM, Dani! JM. Està mort? No, Estàs viu, Dani? sí. Que grande! Agafa la liana, Tira, tira, que te sentíem tira, una tira, prop. Dani, tira que arribes, home, que arribes, tira per la liana, que se t'està gastant l'estamina. Cuidado que On està arribo? plovent, Va, surt. No, Dani, deixa't anar a la liana, torna a pujar a la roca i recarga l'estamina. Has de saltar més enrere. El Dani sí. Pero ¿de qué me parles, tío? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Ariana? Vale. Descansa. Ara agafes una d'aquestes lianes i tires per amunt, que literalment tens una zona molt òptima per avançar. Però has d'agafar la liana més endavant. Si més endavant en plan de que salta una miqueta, ja està. Pero ya un zombie allá vais. No és el Pau. Tommy no crec, com a molt és Pau. A ver, si salto para van, ¿qué pasa? Has d'agafar la liana si saltes cap endavant perquè si no estàs mort 100%. Y cuando agafi a Ariana, ¿qué pasa? Tira recte endavant fins on te deixi. Y cuando caigui después de que me deis, ¿y qué? No cauràs perquè hauràs arribat a un lloc, a una de les pedres i no dàlia. ¿Qué collons? A ver, yo veig molta caiguda, Estàs tenint la idea, Edu, però veu la que un Dani, a la idea. No, veig molt. Bueno, o sigui, té liana increïble, si no, després ja veuràs el vídeo. Veuràs el vídeo No, sí, de que sí, la literalment té llana una és liana increïble. increïble per avançar. Pero y saltar me gastas faena. En plan, ¿qué coño te va a haber saltar, loco? Pues que avances un tros més i que t'assegures no quedar enganxat al principi. Pues no saltis, si no. Tira recte i ja està. Pero igualmente, ¿tú has visto lo alta que te está liando? Arribes, que ja està molt poc i sobre tens doble barra. Si no menges una poma abans per tindre més barra. Pero si la poma es verde. Molt Ah, bo, però Dani no? no la vol gastar. Dani Ja, és que ara he vist que les vermelles. Dani tot el que sigui gastar algo que te done gratis i extra. És català, això A m'agrada. ver, d'ell. ¿y JM qué? ¿Qué fa JM? Jo també està provant l'altra ruta, però no és 100% que doni fruits, per tant, has de provar-la tu sí o sí. Mai m'ha anat bé agafar una Ariana, Voy a intentar y torno enrere si no. Crec que literalment Bruno JB és la mateixa que estava allà abans. Però em vull entrar seguit, cabrón. Ah, no, Mira que han puesto bots. Exacte, o sigui, veus la liana aquesta que tens a l'esquerra? Doncs jo he anat per aquesta liana i he intentat caure sobre la... sobre la... Un treballet. I no m'he sortit. Bueno, si caus ja et trobarem de caure amb... Bona nit, tu. Encantat. Perquè pensa que si no pots saltar aquí baix, saps? T'agafes una miqueta al muro i ja està. Hostia, ¿y aquí qué? Has de saltar al muro que tens enfrente. Ja has tornat a deixar anar i aquí agafa't. Molt, la pluja t'ha fotut d'aquí bastant, Dani? Tens una liana a sota. Però ja no Intenta tinc agafar la liana, intenta agafar la liana! Que grande, que fucking grande. Edu, Dis-me, todo lo que te dije que anava a sortir mal, ¿qué ha pasado? que ets un malo. Bueno, el plan tenia futur, lo dolent és que s'ha ficat a ploure. Si no s'hagués fotut a ploure hagués sigut molt bon plan. T'ha fotut el fet que s'ha ficat a ploure, però això és un fet extern que no tenia jo control, perquè no has volgut esperar a que parés de ploure i no després. O anar quan t'he dit jo, literalment. Adeu. La puta mierda de plan, es un cara dura. Está bien que van al mal porque ha plogut, o sigui. Puto cara dura de mierda. No té ni puta idea de la vida. ¿Qué pasa? Si me agafo en aquella roca, ¿después qué? ¿Un coño ens volia que n'és? He gastat tota la barra de reserva. Bueno, res, en plan, he baixat més que mai.
Y la niebla subiendo. Bueno, a ver. ¿Sabes qué? Yo no he hecho el vídeo esto. Ahora, un botiquín ya. Ocurre, digo. ¿Y de qué haces aquí? No, es que he jugado por 6. ¿Qué pollo? Es que jugué molt safe y claro, yo vaig a jugar a lo loco. Pero... Se pasa, este tío se pasa. Dani, JM amor. Té sentit, que duro. Ah, coño, clar, que sents l'eco del Pau. O a la porta. Per la porta. Una puta robada, pobre Yutael, Tito. Bro, ¿te has menjado un jalapeño? No m'ho crec, tío. Este tío, todo lo que sigui mexicano, no se va resistir a menjárselo, ¿eh? Mamá. No, es que todo lo que ves mexicano es ña, ¿sabes? Buah, estàs cuinat, Dani. Que va, Estàs no, gran que pel puesto falles. on estàvem jo abans, no? Oh, que grande. No, però no te fan res. No, pero me donen menjar, loco, ¿no? O no puc anar. Però la no, niebla. no necessites. La niebla, Oh, tío. fuck. Fuck. Buah, Bueno, no sé on bon estàs, intent. però... No sé si estàs bé o malament, tio. Ha pujat la No també niebla, te queixis, tío. bro, jo estava intentant innovar rutes, veus? Tu has copiat la meva ruta, anaves de puta mare. No, o sigui, me l'hagués passat en la puta Has fase, copiat la tio. meva ruta i anaves de puta mare. Diu, el que està mort. És que no m'ho estic creient. Bueno, perquè jo he fallat... Bueno, perquè jo he fallat un salto i a part que ell tenia un lanzacadenes, que jo no tenia. Ah, però si ja estàs aquí dalt, Dani. ¿Dal de qué? Està a la teva esquena al final, no? No. Ah, estava a baix del tot, no me jodas. Me Sí, cago estava en la aquí. puta mare que m'ha parit. Perquè m'ha passat igual I que què fa- tu. He seguit la ruta de l'Edu, llavors he caigut a baix. Lo que jo no me moro i tu sí. Va, tío. No. Nada, no se rende, Dani, no te pasarás, cabrón. Me cago en Déu. JM, Hostia puta, tío. JM, La meva ruta era bona, el que no tenia és els JM, recursos. te juro que has estat 15 minuts sobrevivint amb la barra d'estamina que d'un salt se'm tria la meitat. Que duro. Imagina't Dani, les- ves per la ruta de l'Edu, confia. Que he ficat un lanzacadenas. Ahora, Confia. A la ruta de l'Edu, que estàs de puta mare estamina i de gana. Buah, el problema de la niebla, tío. L'Edu ha innovat 3 rutes, llavors quina és la ruta de l'Edu? La Buah. que estava fent l'últim abans que mort, o sigui, la que estàvem fent tu i jo. Abans de que caiguessis. Ja. Ahora está más cap a dins, nada, el cap a problema és l'esquerra. la puta niebla, tío. Ya, literalment ara estàs jodido. Però tinc això... Por fin la farola será útil, ¿no? Wow. Bro, sembla que te estás rascando la esquena, o por lo menos a mí me surt com si te sigues rascando la esquena, tío. Poca broma. Se m'ha desaparegut la niebla que hi havia. Sí, a mi també. Espera que sóc espectador o què? I ara què? No, pel farol. Ah, per farol. Puja. Què dius? Vale, Dani. A les, darrere, justament a darrere. Has d'anar per allí, pel cràter este de dins. El veus? No, estàs mirant cap a l'esquerra, una mica cap a l'esquerra. Allí? El veus? Cabratxèria. Sí que has d'entrar cap aquí, no? Vaig cap allí, Edu. És que jo crec que cap a la dreta No, no. o sigui, jo crec que ha tirat bastant més cap a la dreta d'haver caigut. La meva ruta era molt cap a l'esquerra, tio. Sí, sí que és cap aquí. Jo me'n recordo que quan Sí, vale. el Pau estava a punt de morir, he anat per aquí. Per aquí he pillat la liana de l'Edu. Ai, va, me cago en la puta. Ja. No, no, és més cap allí, cap a dins, cap a dins. Cuidado, sí, cuidado. Vamos. A ver qué Jo sabia jo que havia d'anar al casino i no a la muntanya. T'has moure a les dues fases, ets un fill de puta, tio. Literalment, Bro. No, y lo peor es que... Les vegades... me queixo de les caracoles de l'Edu, però l'autèntica caracola és de l'Eduard,
Ajudaria al caracol. Un respecte. S'han tingut en compte les vegades que va fallar Albert Einstein en fer la seva teoria? S'han tingut en compte Ja, però és que... homes que no han caigut al cap de Newton, sinó que han caigut al cap Sí, no era per aquí, Dani, però tu sigue la tuya. La diferència és que Newton i S'han Einstein... tingut en compte... Baixa cap a davall, No, because he is the greatest. Ja està, anem botejant. La diferència és que ells van fer el godó. Tu encara no l'has fet. No arribes a cap puesto. No, no lo que ha puesto. Ah, bueno, sí que arribes, sí que arribes. En la sabina de temps pots arribar fins allí. Justament allí al saliente que hi veus davant teu. Ja. Vale, puta madre. Tienes de arriba. Saltito. Que grande. Sí. I A d'aquí? veure, deixa'm mirar. Sí, cap a dalt, justament. A dalt, arribes de sobre. Tras, confia. Oh, qué grande, Tito. Vale. Qué grande, Cuidado, Tito. cuidado en la planta. Menos mal de Tito. Vale. Aquí no arribaràs si no mentes. Ah, bueno, a la primera sí que arribes, sí. Ya. Però no arriba en la Nada, diana. tens massa noble. Aquí a l'esquerra, Dani, queda... Oh, Massa que no. noble. Va, ara sí que has de menjar, Dani. I en la liana esta arribes fins al final, jo crec, eh? Claro, pero... A ver, ¿Qué me menjo, tío? a ver, espera. Ah, vale, si tú... No, Les valles espera. no. No arribes a cap puesto. Estàs exactament on estàvem jo i el Pau, que aquí no vas a cap puesto. ¡Qué duro! ¡No! Qué pesado con la liana, ¿no? No, però, a veure, que no arriba a cap puesto, literalment, Edu. La cosa està gran, no arriba a cap puesto. És així de dur, esta merda, tio. Per això li que vegi més cap a on estaves tu, saps? Me Aquí sembla no molt fem bé res. que el joc sigui d'escalada, però i quan puc escalar? En plan, ara no puc. Literalment està jodido, sí, la ruta és dolent. Però... A veure, pots pujar aquí? Uau, però és que Maldició. també espera que molt. I veus allí a cap a dalt a l'esquerra? El saliente aquell? cago en la puta! No hi ha res. Solta, Dani, està plovent. No arribes ara, Bueno. Tenia rotllo. Crec que al salient aquell pots arribar. Si menges, potser pots arribar al salient. Espera, que tiraré la bengala. No, si no pesa res. Pensava que pesava, tio. No, la tens allí, agafa-la. És que no te pots passar el joc sense bengala, i com jo m'he mort, Sí, sí o sí la necessitem. Sí. No, l'altra no cal, però una ja... Men... Sí, ara sí que arribes. Ui, Bueno, sí, menja, Tito, que cal estar nutrit. Que te ve que no todos los, tío. Después del gym, tan gym, que se quedan los huesos. Tan gym. Me cago en la puta. Vale, sí, ja arribes. arribes, de sobres. Si te vols menjar una extra... No, si este es m'envenena. Paso. Oh, hòstia. No, però podria arribar a ser worth it. Claro, si me arribo a... El veneno no és gradual. No, però el veneno no és gradual, és a dir, te dona una barreta petita, no? Crec que Si sí. m'he menjat una abans, sí, així. Vale, a dalt a l'esquerra, veus el saliente, Dani? Cap allí dins no hi ha Crec que res. m'està plovent un altre cop. Cap a dalt. Està plovent, no? Penses que arribes aquí no hi ha res. Buah, Però està crec que plovent. no arribes, tu. Bueno, Igual. igual. ¿Dónde está? Sí, no sé, ho hauries de saber tu. Yo siento sonidos de fondo. Dígame. Edu, saps que els de Dobbs X que no van anunciar el Seven, no? Vale, Dani, Per si acaso nosaltres. the only chance és que puges aquí recte. Veus la parleta Sí, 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 on sí. estic jo? Me veus a mi? En plan, amb gameplay i tot. Aquí dalt. Sí. És the only way. I cap a lo més a l'esquerra que puguis. És que aquí no hi ha més puestos, t'ho prometo. Tira-ho, deixa-ho al terra, que t'il·lumini la... Que, en plan, a modo de frente a la muntanya. Sí, és que no serveix per res, la veritat. Es que me falló un bravi mateix. Cap a l'esquerra, vas cap a l'esquerra. Oh, crec que sí que arribes, Arribes!
Arriba, ves. No, salta. Vale, arribes, arriba, eh? Recte, no? Tu a l'esquerra què passava? Sí, treu-te les pomes, Dani. Si no te les has de menjar... No, que a l'esquerra està més a prop, en plan, però bueno, no igual. Si no te les has de menjar, te les treus. La motxilla no pesa. Si no tens res... Espera, ne provo una o què? A veure què passa. Sí, menja-la, menja una. Te donarán veneno, pero es gradual. En plan, fot l'altra y ya te donarán algo de veneno, pues... L'altra no. Vale, se te ya. Espera que... Espera. Que duro, tio. Si t'ha gastat, no jodes. Que ràpid s'ha gastat. Sí, però això no ho he servit mai, perquè estic esperant el moment. El moment. Sí. No sé de duro. Tienes la nave. Literal, per el moment no arriba mai, eh? No cal. Què? Que està tan a lluny, en plan, estic tan a lluny que no te sento, tio, és una locura. Estaré per tirar WhatsApp. Res. Ya está, Dani, ya está. I ara ja pots. Què se m'ha anat de què? Confio. Vibra positiva. Abans la tenies igual, en lo que és. Va, ara sí. Els 2 segons que queden, no? Espera. Ja, bueno, Dani, ser fantasma no m'agrada, tio. Van, estem fent això sabent que segurament te cauràs més endavant. Sí. No, en verdad no, Dani, yo confío, joder. Uy, que arribis, sería una teta de polla, en plan. Confirmaria... Que no li donen el lloc. Confirmaria de que l'Edu és molt pitjor que Dani quan el Dani s'ha jugat jocs de mòbil en sa vida, tio. ¡Bombo clap! Menja la seta. Ja ves que sí. ¿Esta dona veneno o no? Sí. Sí, no me jodas. ¿Y No, alguna no. en creuetes? No, ninguna. Va, tira esto, Dani, no te metes. Sigue pujant, que arribes de puta mare. Wow, que bona, Dani, tio. Darrere Ho arribo a de saber que se podia, això me passa per perdre la fe tan ràpid, joder. Si no, hagués pujat per aquí, jo també. Sí. Entonces... Què hi ha allà dalt? És una sèrie No, que no. no, Menos mal que m'ho tens No, a ver. ¿Sí o qué? Aquí. Arriba. ¿Por qué no se desmatan? Has fotut a cridar sobre Einstein, que no sé què li ha passat, tio. Que sí, que estaba... Ahora en silencio yo porque no no, aquí no, Dani. Cauràs. A veure, La caiguda és profunda, eh? En plan, ¡Oh, qué grande! literalment ha començat a dir que en plan, a ell li recalquen tots els errors i que li recalquen tots els errors i que ha començat a dir però a Einstein no li van recalcar totes les vegades que s'ha Va, equivocat espera. no sé què i... No arriba cap puesto italiano, s'acaba aquí. seguro. I ara? Per aquí Pots darrere, mirar no? l'altra, la que tens a davant. Sí, on està allí, perfecte. Dani, i per aquí darrere? Per aquí darrere, no No encontres? cap puesto, creo que por aquí. No, sí. Esta. A mi m'agrada Aquí esta. escalo allí y de allí dono una vuelta, ojo, A mi m'agrada més bueno, la esta. que tens ara, eh? Esta. Sí, a mi m'agrada esta. Ahí, aquí dos. Pero Sobre confíes Ana que en no mí. puedo. Qué grande. Sí. ¡Qué grande, Tito! Ah, impresionante. Hi ha una maleta allí? Que puta locura. He visto algo, ¿no? Sí. Hi ha una maleta, que grande. Vale, maletón. Buah, se viene la niebla, Sí. Maleta. Yo no. ¡Oh! ¡Oh! Vale. Vale, Yo también con ver la niebla, Espero que pare Vale. de ploure, como rayo, Vale, a la teva esquena jo crec que és Dani el moviment. Com tens el ganxo, jo crec que arribes bé a les dos. Que no puse per aquí a mano, També podria ser... Buah,
Espero que plori plouri. El bro. No, sí, la verdad que A ti, nunca- Pepe. se me ha olvidado, la verdad. Vale, pues molt bé, de puta mare. T'agafaràs el donut Buah. este gran, no? Una cosa, ya un gran de noche del Popeyes, però ja me vaig agafar i no torno a agafar avui. I una agafat el mediano, anem junts. Claro que sí. Ah, pues vale, me pido grande, ya me has convencido. Moltes gràcies. Vale, a ver. No arribo cap puesto, tío. No, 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 no cal ganxo. Arribes a la liana gorda de dalt. Escalant. Ui, va, no m'ho crec. Buah, Que quan te mous la càmera se veu el puto personatge també, és una merda. Tiene Vale, punto arriba. justo, loco. Buah, Vale, he vist, la niebla està a punto, eh? a ver, tornem a explicar com era la jugada. Jo crec que a darrere arribes caminant al donut. El veus? Veus la jugada o no? Més a dalt, a dalt teu. La niebla, no veo nada, no veo nada. Aquí, no me veus a mi? Ah, la niebla me fa mal. Bueno, inventa, Dani. Inventa, Dani, inventa. Inenta, Román. Que ja... Buah, horrible. La pitjor que havia pogut fer, ho ha fet. No m'ho crec, tio. No m'ho crec. Joder, tenia tanta fe. A on estàs apuntant? ¡Ojo! Ah, Un bosque vagi, loco. GG, tio. Va, el problema és... Dale, te pilla la tormenta del fornillo, tío. Literalment, Tío, vaya merda de joc. tormenta de Fornite que fa de creo de 4 en 4, eh. És una joder. ¡Loco! ¡Me cago! Sergio, dale. Goodbye, Dan. Tira la bengala, tira la bengala. Feo, feo, Pucha, feo. la puta niebla con puño de rápido, tío. Qué locura, ¿de sentir el sonido del micro del Edu o Teo? Qué figura. Come on. El segundo o el primer? Sí. Claro. Este tío. Zampana.